Bueno, bona tarda i benvinguts a tots en aquestes segones jornades de la setmana que dediquem a les 30 anys de la gent llatinoamericana i recordant la figura d'en Pere Casaldàliga. Aquesta segona jornada serà dedicada a una de les seues grans causes, com era la justícia universal, justícia global, en la qual, en principi, intentarem fer un repàs. Jo no ho explicaré això, només he d'explicar a la gent de la taula, com fan les pel·lícules americanes, a mi izquierda, en Salvador Martí, que és catedràtic de la Universitat de Girona. Aquí la Laura Fanals, que serà la que portarà el debat, més o menys, que és periodista, és doctora en periodisme i també treballa a la universitat. I aquí la Elisabet Fuentes, que ha nascut a El Salvador, és doctora en dret i en aquest moment coneix molt bé la situació de com està Centroamèrica. I ens podrà parlar de la justícia universal a Centroamèrica. Sense dir res més, deixo la paraula a la Laura, que realment és la que ha de parlar ella i els altres. Gràcies. Gràcies. Bé, doncs, jo en realitat he de parlar poc, Moltes gràcies a tots per ser aquí, benvinguts, tant els que heu pogut venir presencialment com també totes les persones que ens estan seguint en streaming des de casa seva. I bé, com deia en Pau, avui estem a punt d'obrir un debat, tot i que jo crec que més que un debat seria un diàleg sobre una de les grans causes de Pere Casaldàliga, que va ser la justícia universal. I per parlar d'aquest concepte de justícia universal contem amb nosaltres, amb en Salvador Martí i amb l'Elisabet Fuentes. En Salvador és professor de Ciència Política a la Universitat de Girona, és investigador associat del CIDOB de Barcelona i també ha estat professor a altres universitats com l'Autònoma de Barcelona o la de Salamanca. En Salvador es dedica a estudiar actualment els processos de democratització i d'acció col·lectiva i avui, entre moltes altres qüestions, ens parlarà de temes de justícia transicional, és a dir, què passa amb tots aquests crims que no prescriuen i què passa quan hi ha un canvi de règim, sobretot posant el focus especialment en l'Amèrica Llatina, i ens parlarà també de les diferents comissions de la veritat que van començar a Argentina i després s'han anat expanent i de quins són els impactes que han tingut. Per tant, Salvador, moltes gràcies, benvingut. Hola, bona tarda. Sí, moltíssimes gràcies per la invitació en aquesta setmana tan interessant, basada, sobretot en honor a Pere Casaldàliga, i gràcies per estar aquí un dia a la tarda, un dia de primavera a la tarda. Bé, jo intentaré parlar en 20 minuts, acabo de posar el crono per allargar-me, perquè qualsevol professor amb un micro pot ser terrible, tothom diu que tenen un Fidel Castro dins. Espero que no en el sentit autoritari, sinó en el sentit que pot fer xerrades a 8 hores seguides a ple sol. Llavors intentaré fer-ho en 20 minuts i intentaré parlar sobretot d'una de les qüestions que és recurrent arreu del món, però Amèrica Llatina és un exemple clar. És el tema del que s'anomena justícia transicional. És aquella justícia sobre crims de les humanitats, som aquells crims que no prescriuen i que tampoc prescriuen quan es canvia un règim. Això és important pel cas d'Amèrica Llatina perquè, com sabeu, fins als anys 80 va haver-hi, a partir dels anys 70, 80, de forma fluctuant a bona part de la regió, règims autoritaris. I no només en règims autoritaris, sinó van ser règims autoritaris molt repressius. Aquests règims es van anar acabant a través de processos de transició, alguns cops, a través d'esfondrament dels règims o a través de processos de pau, es van anar acabant entre mitjans dels 80 i inicis dels 90, i en aquests processos de canvi, a molts llocs, no sempre, però a molts llocs, va intentar haver-hi un pacte, o va intentar haver-hi processos de justícia per rendre comptes sobre el que havia succeït respecte als drets humans. A molts llocs, potser no arreu, però a molts llocs es van activar el que s'anomenen comissions a la veritat. Potser molts de vosaltres sabeu, però en el fons les comissions a la veritat són, per dir-ho així, grans documents que s'elaboren al llarg del temps per un equip d'especialistes i tècnics
per poder intentar donar compte de qui són, de quins han set els crims que hi ha hagut en aquell país i de qui han set responsabilitat. I, per tant, té com a objecte fonamental aquestes comissions, primer, obvi, donar compte de la veritat, què ha succeït. Sabeu, en els règims autoritaris no només no hi ha llibertats individuals ni col·lectives, sinó tampoc hi ha llibertat d'expressió i la premsa està controlada, per tant és molt difícil saber en el mateix moment dels règims autoritaris què està succeint. Per tant, el primer pas d'una comissió és saber què succeeix a la veritat, és a dir, què ha passat. En segon, és intentar reparar, és a dir, és generar veritat, generar reparació, és a dir, tots aquells damnificats, intentar reparar-los. Sabem que el tema de la reparació és un tema molt complicat, perquè molt sovint la reparació, llavors en parlarem, és molt difícil quan hi ha hagut assassinats i gent que ha perdut la vida o tortures. Com es repara això? Bé, aquest és un gran tema, no? I llavors finalment és fer justícia. Fer justícia vol dir que els culpables, en certa mesura, diguem-ne, puguin rendre comptes a la justícia i, en el seu cas, diguem-ne, que s'estableixin les penes adients. Com veureu, a la xerrada que fa l'Elisabet, això que sembla senzill, ràpid, no ho és tant. En el cas del Salvador han passat més de 30 anys perquè aquest mandat de la Comissió de la Veritat al Salvador fos efectiva. Però en qualsevol cas, el que sí és molt important és dir que de forma innovadora Amèrica Llatina, ho dic també perquè molt sovint parlem de temes d'Amèrica Llatina per parlar de temes d'injustícia, desigualtats, estratificació, misèria, però a la vegada és això. Amèrica Llatina és moltes coses més. Amèrica Llatina també molt sovint és innovació, és energia, és transformació. I en aquest sentit cal dir que les comissions de la veritat és una eina que neixen en gran mesura a Amèrica Llatina, s'expandeixen a Amèrica Llatina i donen, per dir-ho així, un impuls molt important a la justícia internacional, que és el que anomenem justícia transicional. Ho dic per posar una nota a peu de plana, perquè, com sabeu, a l'estat espanyol vam tenir una transició d'un règim autoritari a un règim liberal democràtic i no hi ha hagut mai ni comissions a la veritat, ni hi ha hagut la voluntat de saber quina és la veritat, ni la reparació ni la justícia. Jo ho dic perquè hem de posar les coses al seu lloc. Alhora, també és cert que aquests tipus de mecanismes s'han dut a terme a altres llocs al món. Probablement molts de vosaltres coneixeu un cas emblemàtic, que és el cas de Sud-àfrica. Sud-àfrica, quan va sortir de l'apartheid, hi va haver-hi per primer cop unes eleccions democràtiques que va guanyar el CNA, liderat per Mandela, va fer un procés de justícia transicional, per dir-ho així, espectacular, i veurem el què. Intentaré posar alguns exemples molt rellevants i molt interessants. Però bé, tot això és important perquè a Amèrica Llatina va haver-hi casos de règims especialment sagnants. Probablement tothom té al cap el cas d'Argentina, va tenir un règim militar de l'any 76 a l'any 83, on els desapareguts es comptabilitzen entre 10.000 o 30.000 morts. 30.000 morts desapareguts, com sabem, és una gran tragèdia, la major part joves, i com dic desapareguts és crim il·legal, eren paramilitars. Per això les mares, que les Madres de Mayo, quan anaven a buscar els seus fills a les comissaries mai hi havia un document, perquè no era la policia que els retenia, sinó que era un sector paramilitar adscrit a l'exèrcit, a una de les 3 armes de l'exèrcit, que, sense que ningú ho sabés, es quedaven la persona, el posaven en un garatge, el torturaven, l'extorsionaven i el desapareixien. Això no ha constat en cap acte pública i, per tant, tot aquest tema del cas argentí és especialment sagnant i tothom sospito que té moltíssims referents a la literatura, en el cinema, veritat, d'aquest fenomen. Quan l'any 83 va caure el règim per l'aventura de les Malvines, va haver-hi una comissió de la veritat. És l'any 83, és la primera, que es deia Nunca Más, és el títol extraoficial, i que va intentar fer un judici, reparació i justícia, i va ser dels pocs llocs on per la comandància militar va estar jutjada. Des de l'època de Nuremberg, a Alemanya,
com va perdre la Segona Guerra Mundial, no hi havia cap altre cas. És el cas Nuremberg, és a dir, tota la cúpula del règim va ser jutjada. Això quasi no succeeix a cap altre país. Té molt a veure amb que aquest règim perd una guerra. Si hagués guanyat, hagués cantat, no? Hagués estat una altra història, però van perdre una guerra, ja no tenia recolzament popular i tots aquests militars i responsables van ser jutjats. És cert que a posteriori van haver-hi lleis que van anar perdonant. Una llei era de l'obediència de vida, una llei és de punto final, per tant van començar molt bé i de mica en mica van anar-ho desarticulant. De totes maneres és important el fet simbòlic i cal tenir-ho en compte. De totes maneres, i per això parlaré una miqueta més del cas argentí, és molt important tenir clar que una cosa és la Comissió de la Veritat, els judicis, i una altra cosa és el que anomenem la veritat social. És a dir, una cosa és el que hi ha en els documents, tothom ho pot veure, és públic i en té accés. I una altra cosa és que la major part de la gent del carrer pensa. Ho dic perquè mentre que això va succeir entre el 83 i el 85, no va ser fins l'any 95-96 que va haver-hi un gran escàndol a la societat argentina perquè un comandant de brigada, que era l'encarregat de sedar els desapareguts i tirar-los al mar, va confessar públicament a una tele, en plan la Rocío Carrasco, no? És a dir, ell va sortir a les teles de màxima audiència i va dir no puc dormir de fa molts anys, estic molt malament perquè jo vaig ser una de les persones que em vaig encarregar durant molts anys d'assassinar, sedar i tirar al mar aquests joves. Amb aquest programa a l'Argentina va haver-hi un gran debat. Però clar, aquest és un debat bastant al·lucinant, perquè tothom que volés tenir accés, perquè tot això va estar jutjat i era, ja estava documentat. El que jo vull dir és, una cosa són les comissions de la veritat, els judicis, el procés penal, i una altra cosa és que bona part de la població en sigui conscient. Per tant, una de les qüestions que és rellevant és tenir en compte això, les limitacions de la justícia transicional. Unes són operatives, els explicarà l'Elisabet, que una cosa és jutjar i l'altra cosa és fer efectiu aquests àmbits de la reparació i sobretot la justícia, i l'altra és també que la gent se'n doni compte i ho assumeixi en el seu llegat emocional. Això és important perquè en el cas argentí, com hem dit, és crucial, va ser el primer, va ser pioner, però llavors n'hi ha molts més. A l'Uruguai no va haver-hi tantes morts, moltes menys morts, 200, però en canvi va haver-hi 200.000 torturats, 200.000 empresonats. Tothom que hagi llegit Benedetti sabrà que el gran drama dels uruguaians és l'exili i l'empresonament. El que passa és que els empresonats sí que constaven en acte, vull dir que la gent sabia que estaven empresonats i que estaven, a determinat tipus de presó. Llavors el cas Uruguai eren els empresonats i sobretot els exiliats. Com sabeu, la diàspora uruguaia en aquell període és immensa. Tots els que hagin llegit Benedetti o els que hagin llegit Eduardo Galeano són dos, persones cèlebres d'aquesta diàspora. Llavors hi ha altres casos, a Xile, amb Pinochet, els desapareguts i morts són 4.000, els torturats ja són 40.000, és una altra història. Paraguai, les dades són menors, però també hi ha molt subregistre, i el període d'Stroessner va ser immens, per tant el cas de Paraguai és en relatiu, i podríem dir també el de Bolívia, Haití, Hondures, Panamà, no anirem cas per cas, però sí és cert que hi ha tots aquests països que he esmentat, juntament amb Brasil, van tenir transició a la democràcia i va haver-hi comissions de la veritat, que van tenir més o menys pes i més o menys capacitat i efectivitat. En el fons, la capacitat de poder jutjar té a veure amb com va quedar, és a dir, amb la força que tenia l'antic règim. Un cas extrem és Argentina, que perden una guerra i els militars cauen, per dir-ho així, a la ignòmia, i un altre cas és Pinochet, que Pinochet l'únic que fa és perdre un referèndum l'any 89, però no se li toca ni un pèl, ni ell ni el règim, ni els jutges, ni els militars, ni a la policia, ni a l'elit econòmica, ni a l'elit política. I la transició que fa Pinochet és, per dir-ho així, una transició paradigmàtica. Es compara sovint amb l'espanyola, perquè són aquelles transicions on menys
es toquen els poders fàctics. Val? En el cas xilè, lo interessant és l'invers de l'Uruguai. El cas de Xile comença molt malament de cara a la justícia transicional perquè quasi no es toca res, però llavors, com que molts crims són crims de lesa humanitat que no caduquen, amb el temps, dos jutges, un xilè i un espanyol, són els que treuen els casos i han acabat fent una notable i transcendent feina. Des del judici a Pinochet, com sabeu, va estar una bona part retingut en Gran Bretanya, fins a temes, sobretot, del segrest de nadons. Bona part dels segrestats, hi havia dones embarassades, aquells nens naixien, desapareixia la mare, però assignaven el nadó. Tot aquest tema no prescriu i a partir d'allà és on s'han començat a treballar aquests temes. Aquí tenim un gironí, bueno, no era gironí, era de Castelló d'Empúries, Joan Alsina, que com sabem era un nostrat reprimit a l'època del cop d'estat Pinochet. Aquests són un determinat tipus de justícia transicional, un altre són els que tenen a veure amb acords de pau. Hi ha hagut guerra, la guerra ha quedat empatada com el cas del Salvador i llavors per desactivar i destravar aquest conflicte es fa a través d'una comissió paritària a la recerca de quina és la responsabilitat en la guerra i en el cas del Salvador els desapareguts i assassinats són 50.000, els resultats és que el 98% dels assassinats eren responsabilitat de l'exèrcit i a partir d'aquí una miqueta és molt interessant si són accessibles en PDF per online avui els acords de pau del Salvador es pot veure una miqueta quin és una mica tot el relat. Sí, en parlarà més Elisabet, no parlo més. També existeixen a Guatemala. El cas de Guatemala també és un altre cas, molt emblemàtic. Val? On els acords de pau són magnífics, la seva implementació és quasi nul·la, perquè després de molts conflictes per implementar-la es va fer un referèndum, es va posar a referèndum dels ciutadans si aprovaven o no aprovaven la implementació dels acords. Em sembla que va participar al voltant del 25%, el 20% del sufragi i va sortir que no. Per tant, aquest cas és un cas d'inici bo i llavors de desenllaç fallit, no? Hi ha altres casos de comissions de pau en llocs on no hi ha hagut explícitament guerra, no? Explícitament guerra o que no es donen acabat un règim o acabat la guerra. És el cas del Perú, que com sabeu en el Perú hi va haver-hi règims successius que van ser molt repressius i a més va haver-hi unes guerres o una insurgència, la de Sendero Luminoso concretament, a les zones interiors andina i interior del país, on tant aquesta organització insurgent, que era Sendero Luminoso, va generar molts crims i va fer massacres, però també les va fer l'exèrcit, no? Llavors va venir, com sabeu, Alan García, llavors va venir Fujimori, llavors la comissió del cas peruà és una comissió que condena Fujimori, condena militars, però no és només una transició de règim, ni és una guerra, sinó que és un procés de llarga durada de repressió. També en el cas de Colòmbia és una cosa semblant, i darrerament en el procés dels processos de pau amb les FARC també s'ha fet un procés, un inici de comissió de la veritat. I finalment hem de parlar del cas mexicà. No? El cas mexicà no hi ha, per dir-ho d'alguna manera, una espècie de gran pacte com a comissió de la veritat, però de forma més puntual el que ha succeït és processos específics contra mandataris, contra alguns presidents o contra alguns fenòmens. Potser encara us sona el cas d'Ayotzinapa, el cas de l'assassinat i desaparició de 32 estudiants d'una normal rural a l'estat de Oaxaca, concretament d'Ayotzinapa, que en una nit on ells havien agafat un autobús de línia van ser massacrats.
i encara avui no hi ha responsables. Per fer-ho d'una forma molt breu, el cas d'Ayotzinapa és un cas emblemàtic i sobretot molt surrealista perquè els nanos, aquests de magisteri de la normal rural, habitualment un cop l'any feien una espècie de campanya per obtenir recursos per poder mantenir alguns serveis bàsics a la seva normal, que els darrers anys cada cop tenien menys finançament. I per fer-ho i agafaven un bus a línia. Podem dir si està bé o malament, però és com si anessin aquí a l'estació de busos i li diguessin al xòfer: baixi que avui ens quedem aquest bus. I amb aquest bus feien tot el recorregut, feien una campanya de recaptació i ja està, i deixaven, per dir, segrestaven el bus, un dia. Però això ho havien fet potser feia 15-20 anys. El que passa és que van tenir la mala sort de que van agafar un autobús que en el llenguatge mexicà estava prenyado, és a dir, és un autobús ple d'heroïna i ple de cocaïna d'un dels càrtels. Per tant, i que estava destinat a anar a Chicago. Llavors, clar, quan aquest autobús monitoritzat des de Chicago i pels càrtels veuen que no va on ha d'anar, sinó que comença a donar voltes per la ciutat, el càrtel pensa que el segrest és del càrtel opositor i el que fan és massacrar aquests nanos. Abans de massacrar aquests nanos, massacren un autobús d'un equip de futbol, perquè es van confondre de bus. Per tant, primer, massacren un equip de futbol, que es deien les Abejas, que és un equip de segona B del territori, llavors veuen que no és aquest, i llavors s'agressen els estudiants. Però aquests estudiants, quan se n'adonen, no poden, diguem-ne, no són sicaris de l'altre càrtel, sinó són estudiants i el que fan és desaparèixer. Els encara avui no saben on són, no? Llavors, per fer desaparèixer 20 o 32 estudiants no és senzill si no tens la cooperació com a mínim de moltes institucions. Per tant, aquí hi ha un gran debat sobre fins a quin punt hi havia connivència de la policia local, dels diversos municipis, la policia estatal, la federal, la justícia i els càrtels. No? Per tant, en aquest sentit, quan parlem d'aquests tipus de justícia, el que és molt important exposar és que molt sovint, a molts llocs, quan estem parlant de com poder fer prevaldre els drets de les persones, hem de tenir en compte que la violència s'exerceix per règims autoritaris, com ho hem vist, però també per molts altres tipus de règims, i el que és molt important és defensar l'estat de dret, no? I lluitar contra la impunitat. Per tant, amb això acabo perquè porto 20 minuts exactes. El que jo vull dir és Amèrica Llatina ens alliçona perquè és el que va començar amb les comissions de la veritat, amb la voluntat de exposar al món el que havia succeït, reparar i generar justícia. Avui aquests règims ja no existeixen, però continua existint la impunitat. Aquí i a molts llocs. Per tant, els crims de lesa humanitat, que avui encara existeixen a Amèrica Llatina, però també existeixen a molts altres llocs, podríem parlar amb tot el tema dels migrants que creuen al Mediterrani, hem de tenir en compte que la justícia ha de ser universal i hem d'estar sempre lluitant i atents contra la impunitat, i això ens compet a tots, intentant fer cada cop més robust o ser més crítics perquè l'estat de dret, els drets nominals que existeixen a la Constitució siguin efectius. Són 21 minuts exactes. Moltíssimes gràcies.